Aquest cap de setmana calceu-vos les sabatilles perquè us esperen uns dies ben esportius. I és que diumenge té lloc la cursa Bombers, que surt de l'Avinguda Marquès de l'Argentera i recorre 10 quilòmetres del centre de la ciutat. Aquesta és una de les curses més valorades d'aquesta distància, amb un dels circuits més ràpids d'Europa. Si preferiu la raqueta, no us perdeu el Barcelona Open Banc Sabadell Trofeu Compte de Godó. En aquesta edició hi participen 48 jugadors, entre els quals els caps de sèrie Rafa Nadal, David Ferrer o el txec Tomàs Verdic. Si preferiu gaudir de l'esport en pantalla gran, el BCN Sports Film és el vostre festival. S'hi projecten una setantena de pel·lícules de ficció, animació i documentals, on la rivalitat, el treball en equip i l'esforç individual de l'esport són protagonistes. Però si us estimeu més les noves tecnologies de l'exercici físic, us recomanem que passeu pel Mobile Photo Festival Dive, el festival de fotografia fet amb dispositius mòbils. El Mobile World Center i l'edifici del Design Hub són les seus del certamen, que inclou xerrades, tallers, taules rodones, exposicions i passejades per la ciutat, mòbil en mà per treure la millor instantània. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!